La princesa de la sal. Una vegada hi havia un rei que tenia 3 filles molt boniques i intel·ligents. Un dia, el rei va voler saber fins a quin punt les noies l'estimaven. Va cridar a la filla gran i li va dir: «Fins a quin punt m'estimes tu?» I ella va dir: «Jo us estimo com el pa». I el pare li va contestar: «Si em vols com el pa, et pots quedar». Va cridar la mitjana i li va fer la mateixa pregunta. Ella li contestà: «Jo us estimo com el vi». I el pare li va contestar: «Si m'estimes com el vi, també et pots quedar». Llavors va cridar la petita i també li preguntà: «Fins a quin punt m'estimes tu?» La noia li va respondre: «Jo us estimo com la sal». Aquesta resposta no va agradar al pare, que va treure la noia de casa dient-li: «Si m'estimes com la sal, vés-te'n del meu costat». La pobra noia, molt trista, es va posar un vestit tot estripat perquè ningú no la conegués i se'n va anar camps a través a buscar feina. Va arribar a una masia molt rica. Es va presentar a la mestressa i li va dir que em voldríeu llogar per guardar les oques. La mestressa no ho volia, però l'hereu, el fill gran, va convèncer la seva mare i la van llogar. L'endemà la van enviar a pasturar les oques vora d'un riu. Quan va ser allí, la princesa, que es deia Marina, es va treure una pinta daurada de sota el vestit i es va posar a pentinar-se emmirallant-se en l'aigua del riu. Les oques es van quedar totes parades en veure-la tan bonica i, de tant mirar-la, es van descuidar de menjar. Quan van tornar a la masia, la mestressa va preguntar a les oques: «Ja us tracta bé la novella pastora?» I les oques van contestar: «D'herbetes no n'hem menjades, però hem vist molt rica dama». La mestressa no va entendre pas el que les oques volien dir. L'endemà, i l'altre encara, va passar el mateix. La mestressa, enrabiada, volia treure la pastora, però aquell dia l'hereu no es trobava bé i va demanar a la seva mare que la nova pastora li portés una tassa d'herbes. Quan la hi va portar, el noi, que es deia Lluc, li va preguntar de quina casa era. La Marina li va contestar: «Soc d'una casa molt pobra i totes les meves germanes guarden bestiar com faig jo». Però en Lluc no s'ho va pas creure i li va dir: «Per aquest estrip de roba se't veu que sota hi portes un vestit de seda tot brodat». Llavors, la Marina li va haver de contar la seva història de debò. I la Marina i en Lluc, que s'havien agradat, es van voler casar. El dia de les noces van fer un gran dinar al qual van convidar tota la gent més noble de la contrada. També hi van convidar el rei, el pare de la Marina. Quan la núvia va saber que el seu pare havia d'anar a dinar amb ells, va demanar de fer ella mateixa el dinar del rei. Es va posar a la cuina i li va coure el menjar més bo, però tot sense sal. Després de l'àpat, la Marina va preguntar al seu pare: «Us ha agradat el dinar, senyor?» I el rei li va contestar: «L'hauria trobat molt bo si no fos que s'han descuidat de posar-hi sal, i m'hauria estimat més haver de menjar sense pa o sense vi que no pas sense sal». Aleshores, la núvia li va recordar que havia tret de casa una filla perquè li havia dit que l'estimava com la sal. Tot seguit, el rei va reconèixer a la seva filla petita, sota el vel de núvia. Es va adonar del seu error i va demanar perdó a la seva filla. Finalment, havia entès que la Marina se l'estimava molt. Tots dos es van abraçar una bona estona, contents d'haver-se retrobat.